La vida de Juli Capilla no s'entén sense la curiositat. És un home de paraules, de moltes paraules, que les caça al vol entre els veïns i veïnes de les comarques centrals. Juli llaura la nostra llengua amb la mateixa passió que estima els seus arrels i ens ofereix una bona collita en forma de literatura de proximitat, de quilòmetre zero. Jo diria que sóc un escriptor polifacètic perquè escric poesia en algun moment o narrativa per a xiquets, doncs conforme em venen els temes i les idees. Em trobo còmode en la poesia, també en la narrativa, i per tant quan tinc una inspiració que diuen, no? Doncs m'hi pose i intento adaptar-me al gènere de la millor manera. Vaig començar fent poesia, però vaja, com era un tipus de gènere fragmentat, no? Podies fer una peça, després una altra, etc. Em resultava en un principi més fàcil. Amb el temps vaig començar a fer narrativa per a adults. El primer llibre que vaig treure era una novel·la i després, efectivament, vaig fer 4 o 5 llibres de poesia seguits i últimament he fet narrativa breu, contes i també després vaig començar a fer literatura infantil i juvenil. Cada llibre és com un fill, és diferent. Naix d'una manera, té les seues característiques, et qüestionarà i demanarà unes coses, un altre llibre demanarà altres qüestions, no? Cada llibre és un món, és un repte i t'has d'enfrontar a ell. Escriure és difícil, ja ho deia Mercè Rodoreda. Implica una dedicació plena, moltíssimes hores, moltes frustracions, de vegades alguna satisfacció, però sobretot molta feina i molta passió. Si no creus en la teua criatura, difícilment reeixirà. En literatura per a xiquets és importantíssim, primer, posar-se en la mentalitat dels nanos, no? Després, adaptar el teu llenguatge al teu interlocutor, no? Que són els xiquets. I després entretindre, perquè clar, no pot ser un torro, has de que els xiquets ho passen bé. Donar-los a conèixer les seues tradicions és important. Per exemple, el Tio de la Porra, que tenim així, no? El Tio de la Porra és un personatge fantàstic que és molt conegut a la Safor, a Gandia, a Berreguard, a Oliva i a altres pobles, i que s'ha de reivindicar perquè forma part del nostre patrimoni i de la nostra idiosincràsia. Al final, impregna la teua personalitat. Tabarca, Aventura per la Mediterrània, ens serveix per a contar una història d'amor, una història d'aventures i al mateix temps per a donar compte d'una part de la història, de la petita història valenciana, molt desconeguda fins i tot per als valencians i les valencianes. A Chicharra, un llibre que conta la història real d'un tren que va existir, que anava d'Alcoi al Port de Gandia, o del Port de Gandia a Alcoi, i em va servir de marc també històric per a contar la història d'uns xiquets que pugen a un tren, van en el iaio i passen una aventura. És un tren de llegenda també, perquè reivindiquen moltes llegendes valencianes. És una manera de donar a conèixer la nostra tradició i els nostres costums. És una aberració, per exemple, que els xiquets coneguen a Robin Hood i no coneguen a Camot, que era el nostre bandoler valencià.